Bé, presentem el llibre 20 anys de la xarxa Alcover. La xarxa Alcover és, com diu el nom, una xarxa de programadors, d'institucions, de promotors de teatre, que el que fa és agrupar esforços per difondre la cultura, per difondre la llengua catalana mitjançant el teatre. Va començar fa 20 anys, té més de mig centenar de socis entre institucions i la resta de participants, i el que vol, com hem dit, és això, programar. Cada any agafa unes 3-4 obres i les promociona per a que circulen per els països catalans, per els territoris de llengua catalana. Celebra 20 anys i en aquests 20 anys anem a fer diverses activitats per a la commemoració. Una està l'exposició que es va presentar al Teatre de Manacor fa uns mesos i avui en la mostra d'Alcoi presentem el llibre. El llibre fa un recopilatori de la història de la xarxa, des de que va néixer fins a aquests últims dies, amb diverses jornades que han fet perquè la xarxa no només vol difondre el teatre, sinó també pensar en ell. Fa jornades d'anàlisi, fa jornades de recerca, fa jornades de reflexió, i la història fa des de tots els participants, des dels fundadors fins a aquests últims dies, per totes les activitats que han fet, tant de difondre teatre com activitats culturals i de promoció de la llengua. I també dins del llibre el que hem fet és una sèrie d'entrevistes per conèixer la imatge de la xarxa mitjançant els seus protagonistes. Hem entrevistat promotors, hem entrevistat programadors, hem entrevistat actors, hem entrevistat directors i hem fet un ventall, una panoràmica de tota la gent que està implicada en el teatre en català. Des de fa diversos mesos hem viatjat per Manacor, hem viatjat a Barcelona, hem viatjat a Alacant i així en Alcoi, i el que hem fet és una mena de revisió de la imatge que té la xarxa, tant des dels seus inicis, amb el que hem parlat amb promotors, programadors del seu començament, els fundadors, com els últims dies, gent que porta vinculat a la xarxa 4-5 anys, que són nous escriptors, nous directors que estan ara vinculats amb el seu treball. Al final el que queda és una imatge del que han estat els 20 anys, però també volem fer una reflexió del que és actualment. Si hem de seguir promovent aquesta activitat, si hem de cuidar el nostre teatre, el teatre en català, o si hem de mirar cap a un altre lloc, que no sé si seria convenient. Al final això, presentem el llibre i qui vulgui llegir-lo segur que li agradarà, perquè serà com una conversa llarga, tranquil·la i amable, prenent un cafè amb totes aquestes persones importants en el teatre de llengua catalana.